Hi ha algú per aquí que sigui fan de Shrek? A la primera pel·lícula, l'ogre està sopant a casa seva i per fer l'ambient més acollidor es treu cera de l'orella i en fa una espelma. És això possible? Les espelmes més habituals del mercat estan fetes de parafina, un derivat del petroli, que es fon a poca temperatura i arriba al consumidor en un format a punt per utilitzar-la. Aquestes espelmes s'encenen i es fot la cera, que després es crema de manera uniforme. En canvi, la cera d'orella, tot i tenir aquest nom, no és una cera, sinó una barreja de pell morta, colesterol, àcids grassos i altres compostos. Per això té unes propietats diferents de la cera de parafina i no cremaria bé. A banda, la quantitat de cera que tenim a les orelles és petita i n'hauríem de recollir durant dies per poder fer una espelma mitjanament decent. També té un efecte secundari desagradable, una olor molesta quan es crema. La cera d'orella serveix per netejar aquesta estructura, té propietats antimicrobianes i lubricants. Mai va ser dissenyada per fer espelmes. Bé, i si ho proves, recorda no posar l'espelma al pastís d'aniversari d'algú.